CRESA forma part de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, l'IRTA. És un centre de recerca de sanitat animal i fan activitats diagnòstiques i activitats de recerca. Treballen sobretot amb malalties que afecten animals i els darrers anys també amb malalties que afecten les persones. El control de temperatura de qualsevol activitat de recerca científica és essencial. Aquest any han rebut prop de 200 acumuladors de fred. Doncs bàsicament ens fan servir per fer diguem una correcta o una més eficient transmissió de materials a temperatura controlada entre nosaltres i diguem centres de recollida de mostres, o fins i tot donar a aquests centres de recollida de mostres uns quants d'aquests contenidors perquè ells ens reexpedeixin les mostres a temperatura controlada, la qual cosa ells no fan despesa i nosaltres ens garantim que el material arribarà refrigerat, que és bastant important si el que vols és mantenir la integritat de les mostres i després el resultat final dels anàlisis. Qualsevol xarxa de sostenibilitat en qualsevol mena de materials o qualsevol mena de, diguem, sistemes, a nosaltres ens interessa. Primer perquè formem part i llavors podem intercanviar no solament ser receptors sinó també emissors, però aquestes xarxes en qualsevol mena de material ens interessen bàsicament per conscienciació ambiental, però alhora també perquè impliquen indirectament un estalvi.